Separem de nou al carrer Gómez Ferrer per oferir-te unes paraules de part de la família Esteve. Ja estem en falles i enguany és més especial que mai perquè t'acompanyen els nostres fills, Laura i Adrià. La cotxera s'engalana per a fer el teu trasllat i a l'església de l'Assumpció deixar-te les falles disfrutar. Per a poder oferir-te les flors totes les falles de Torrent. Demà, a l'acte de l'ofrena, a tu, Mare de Déu dels Desemparats! Flors plenes d'il·lusió de la xicalla, flors plenes de desitjos de la dona valenciana, com aquestes flors que any rere any els Esteve t'oferim com ella ens va encomanar. 6 anys més la puguem disfrutar després del seu trasplant. I aquest encàrrec ens deixà fa ja 14 anys. Ella és ma mare, Narci, que el dia del teu trasllat està junt a nosaltres més prop que mai. Donant-te les gràcies, segur que prop de tu està, oferint-te amor i carinyo, arreglant el teu mant. Per a tu, la seua verge, lluís que és templat, i aixina, i així estem, tots junts, com a tu t'agrada. I este any va per tu, mamà, verge dels desemparats. Ara te toca a tu cuidar-la, que vosaltres no podem ja. I que esta cistella de flors, que cada vegada que la rebres, la cuides en el teu tesor, en el teu cor, i vas el teu mant. Que està oferida amb molt d'amor per la nostra mare, que fou una gran dona fallera, valenciana, una gran mare com tu, mare de meua, mare dels valencians. Visca la mare dels que no tenim mare! Visca! Visca la